Primera fila. Començaré per fer una petita broma, que era quan estàvem a l'oposició, deia que quan fóssim govern milloraríem la sala de premsa, i una mica millorat, una mica millorat. La sala de premsa aquesta, home, hi ha un faristol, us recordo, us recordo, us recordo la precarietat en la que estàvem, amb aquell fill que penjava i... Bé, bona tarda. Bona tarda. Gràcies per venir a aquesta compareixença, a aquesta roda de premsa. Eh, vinc acompanyat dels del regidors i regidores socialistes i del comissionat d'esports, tots membres de, del govern de la ciutat. I eh, comparec doncs, també per sortir, sortir una mica al pas i donar el nostre punt de vista sobre eh, bueno, la, la situació creada en aquests moments la a la ciutat i entre els grups municipals de l'oposició per dir dues o tres coses molt senzilles i molt clares. Primer, el Partit dels Socialistes de Catalunya té paraula i el govern de Barcelona funciona. I per tant, no és el moment, en aquests moments, d'operacions de despatxos, és el moment del diàleg, de treballar, per la ciutat i per resoldre els reptes que tenen els barcelonins i les barcelonines. Insisteixo, el PSC té paraula i aquesta ciutat té govern. Hem de deixar les especulacions i passar a les solucions. I hem vist en els darrers dies, des del plenari del darrer divendres, com eh, hem assistit a un cúmul de especulacions i de comentaris sobre la governabilitat de la ciutat. I de com aquestes especulacions han dut fins i tot al punt de parlar, tot sigui dit, en un, en un plenari i en el marc d'una proposta sobre simbologia a la ciutat, fins i tot a parlar de l'eventualitat d'una moció de censura a la ciutat. I nosaltres sortim per dir que nosaltres tenim paraula, que nosaltres complim els nostres acords, que tenim un compromís amb la governabilitat de la ciutat, perquè en el seu dia vam prendre un risc i una responsabilitat que és fer governable la ciutat de Barcelona, perquè vam entendre i entenem que l'alternativa a aquest govern és el bloqueig i és una coalició impossible on volen sumar peres i patates i que, el que els ciutadans van votar a les darreres eleccions de maig del 2015 va ser un govern de canvi i un govern que havia de dialogar i arribar a acords. I nosaltres, com a grup i com a partit, estem fent exactament allò que vam, que allò que ens vam comprometre en el seu moment després de les eleccions i allò que hem estat fidels durant els darrers mesos i el que pensem continuar fent des del govern de la ciutat. L'oposició, els grups de l'oposició han dit, amb tota la legitimitat del món, que no confien en aquest govern. Bé, no és el que pensen els ciutadans i les ciutadanes de Barcelona, que en el darrer baròmetre, per exemple, atorgaven un 6,3 de valoració a l'acció de govern. És a dir, els ciutadans i les ciutadanes de Barcelona complien, confien àmpliament en el govern de la ciutat. Els senyors de l'oposició no confien en el govern de, de Barcelona, però sí que confia a la Unió Europea quan atorga ajuts i inversions per valor de més de 20 milions d'euros per invertir als barris que més ho necessiten o en la renda mínima garantida. Els senyors de l'oposició no confien en el govern de Barcelona, però sí que confien en empreses que venen a fer inversions a la ciutat, com és el cas de Cisco o com és el cas de Tesla o com és la dada molt important que en aquests moments a la ciutat de Barcelona s'està invertint el 60% de tot el capital que ve a start-ups de base tecnològica. Els senyors de l'oposició no confien en el govern de Barcelona, però sí confia en el govern de la Generalitat, amb el qual hem arribat a acords per fer arribar el metro a la Marina, per exemple. I els senyors de l'oposició no confien en el govern de la ciutat i en la seva capacitat d'afrontar la crisi, però la dada és que en els darrers 12, 12 mesos l'atur registrat s'ha reduït 12 punts a la ciutat de Barcelona. Per tant, Barcelona té govern i té un govern en el qual confia la gent, confia en altres administracions, confia en les empreses que venen a ajudar-nos a reactivar l'economia de la ciutat per crear ocupació i per reduir desigualtats, que al final és l'objectiu primer que té aquest govern. Reduir desigualtats, crear ocupació, reactivar l'economia. Per tant, nosaltres fem una crida a deixar de banda les especulacions i anar a buscar les solucions, que efectivament s'han de fer en base al diàleg, al treball conjunt i a la recerca de majories que efectivament aquest govern no té. No és cap, no és cap secret el nombre de regidors que tenim en aquests moments, que és un més per cert del que tenia el govern anterior del senyor Trias, és un govern en minoria, que necessita i que ha de dialogar amb, els, amb la resta de grups de l'oposició per trobar solucions, insisteixo, deixant a banda les especulacions. Nosaltres, com us deia al principi, tenim un acord de governabilitat subscrit amb Barcelona en Comú, ratificat per la militància socialista amb més d'un 90%, i nosaltres som gent de paraula i complirem. Evidentment, si totes les parts compleixen la seva part. I això és compatible, de fet és consubstancial, ho vam dir des del principi, a la necessitat de diàleg, però d'un diàleg que ha de ser útil als barcelonins. Per parlar de projectes a la ciutat, per parlar dels de, de reptes que té la ciutat en les properes setmanes o en els propers mesos. I nosaltres, vull subratllar això, som conscients que el govern ha de redoblar l'esforç per dialogar amb l'oposició i que probablement en alguna ocasió no s'ha fet prou. I hem de tenir la humilitat i la claredat per reconèixer que segurament hem d'intensificar i fer més eficaç el diàleg i la capacitat d'acords amb la resta de grups de l'oposició, que legítimament fan les seves crítiques i que legítimament plantegen les seves alternatives sobre diversos projectes que tenim en aquests moments a sobre de la taula. Perquè, insisteixo, l'alternativa a aquest govern és el bloqueig, l'alternativa a les propostes que fa aquest govern és que no s'acabi fent res a la ciutat. Per tant, eh, nosaltres, com hem fet sempre i mantenim la nostra mà com a grup i com a membres del govern de la ciutat, continua estesa per arribar a acords. I us ho diu algú que va arribar a acords amb la pròpia Convergència i Unió al final de la passada legislatura. Però uns acords pressupostaris que van tenir resultats directes sobre la vida dels barcelonins quan vam rebaixar el preu de la T10, quan vam introduir la renda mínima infantil garantida, que aquest any ampliarem, o quan vam salvaguardar les polítiques actives en favor dels aturats de llarga durada i de més de 45 anys diàleg útil amb resultats concrets per la gent de Barcelona. Passar de les especulacions a les solucions. Això és el que nosaltres, eh, un cop hem estat interpel·lats per la resta de grups de l'Ajuntament, eh, volíem dir avui. I en aquest sentit, jo acceptaré encantat de trobar-me amb el senyor Forn o amb qui vulgui proposar fer una sentada per dialogar. I jo aniré amb una proposta, amb una carpeta de temes que crec que són prioritaris en les properes setmanes i mesos a l'Ajuntament i què hem de tirar endavant per solucionar els reptes que té la ciutat. Fonamentalment, model turístic, i aquí s'ha d'incloure tant el PEUAT com la fiscalitat, com el pla estratègic que en aquests moments està ja a la fase eh, de conclusions. En segon lloc, evidentment, sobre terrasses, vam impulsar una mesura de restauració per donar qualitat i sostenibilitat al sector de la restauració i de la importància que pel nostre model de restauració tenen les terrasses i en aquest sentit les converses han anat avançant i espero que hi hagi un acord amb la resta de grups de l'Ajuntament. I en quart lloc, un tema també eh, que se'n parla però que és molt important per aquest objectiu que tenim com a govern de crear ocupació de qualitat sostenible en el temps amb bons sous. Perquè el problema, ara, en fi, amb, amb les especulacions moltes vegades ens oblidem, que el problema número 1 que té aquesta ciutat continua dient-se atur, i el problema número 2 continua dient-se precarietat laboral i salaris baixos. I això no s'arregla amb decrets de l'Ajuntament, això s'arregla creant condicions perquè l'activitat econòmica que hi hagi a la ciutat sigui de qualitat i generi llocs de treball de qualitat. Abans us parlava d'inversions que en sectors sobretot digitals i d'economia creativa, que per nosaltres són fonamentals, però hem de parlar de més temes. I per tant, el tercer, la tercera carpeta que portaré en aquestes reunions, si així ho consideren la resta de grups, serà sobre la promoció econòmica internacional de la ciutat i l'aprofundiment que hem de fer com a ciutat a l'hora de treure talent, retenir el talent de la ciutat, donar oportunitats als nostres joves i, efectivament, afavorir les inversions que creen aquest, aquest tipus d'economia que ens interessa tant. Per tant, tota la disponibilitat a parlar, però no a locobrar, no a especular, sinó a buscar solucions concretes que resolguin els reptes que té la ciutat, posant al capdavant els interessos de la ciutat. Preguntes? però, però anem a veure. Si el PSC ha portat el no és no fins a les seves últimes conseqüències a Madrid, vostè creu que el PSC es planteja la hipòtesi d'arribar a un acord de govern amb el Partit Popular a Barcelona? S'està plantejant, jo crec que tothom, jo crec que és una evidència, no? s'està plantejant una alternativa Uh, que és barrejar patates i peres i que a més a més no sumen ni les patates ni les peres. Per què no poden sumar? Per tant, passem, si us plau, fem aquest prec de deixar les especulacions i jo sí que crec amb la voluntat sincera d'alguns grups de l'oposició i d'alguns dels seus presidents de grup d'arribar sincerament a acords que saben i són conscients que són necessaris per a la ciutat, sobretot els, els grups que han governat la ciutat. I, per tant, eh, aprofitem diguem, aquesta eh, voluntat d'obrir diàlegs, als quals, insisteixo, jo personalment estic disposat a seure amb tots els grups, perquè tots els ulls representen la voluntat popular i, per tant, tots són igualment respectables. I des d'aquest punt de vista, doncs, eh, ampliar la geometria de la capacitat de rebre acords que tenim dins del consistori, que jo no només estic convençut que existeix, és que pot funcionar, no, hi ha hagut trucades, us podeu imaginar, no... no... És veritat que ens hem trucat i hem dit, escolta, hem de parlar i hem de seure, però no hi ha dates. Jo suposo que durant la setmana vinent es produiran aquestes trobades i jo, insisteixo, no tinc cap inconvenient, tot el contrari, com a president del grup socialista que sóc i com a membre del govern de la ciutat que sóc, de fer aquestes trobades. Jo plantejaré aquests tres pactes que crec que els tenim, alguns d'ells, ben encarrilats, perquè aquesta voluntat de sortir del que ells diuen doncs, la poca confiança o la incapacitat d'arribar a acords, doncs es pugui fructificar i pugui eh, concretar, perquè no només és que ho demani el govern, és que ho demana molts sectors de la ciutat. No podem continuar eh, tenint en l'aire doncs, eh, per massa temps més doncs, el procés de debat i reflexió sobre el model turístic, sobre com es concreta això amb el PUAT, sobre com es concreta això amb el model de fiscalitat sobre el turisme, passa el mateix amb les terrasses, està molt avançat, jo crec que hi ha, hi ha hagut un, un punt d'inflexió molt interessant i molt important, però hi ha d'haver-hi una majoria de l'Ajuntament que ho faci possible, i per tant jo el que demano és que deixem aquesta fase especulativa i passem a la fase de les solucions, que ho tenim a tocar, amb tot el, compartint tot el protagonisme de la solució. No tenim cap problema en compartir el protagonisme de les solucions que necessita Barcelona. Però, home, insisteixo, deixem les especulacions, Anem a les solucions una mica més de rigor i no fer volar coloms com, com s'ha pogut viure, veure i viure els darrers dies eh, als mitjans de comunicació o a través d'algunes declaracions. Miri, el meu compromís eh, és amb aquest govern, amb la posició que tenim en aquests moments, i si el meu partit em fa confiança de cara al 19, doncs aquells que diuen que puc ser un bon alcalde, doncs que em votin el 2019. <reviewing indom excludeilinguensus> <_sí> I jo li contesto que hem de passar de les especulacions a les solucions. Sí, que hem de passar de les especulacions a les solucions. li estic dient que hem de passar de les especulacions a les solucions, no em faci especular, perquè aleshores seria el primer en contradir-me. No, no sé què respon, jo crec que, la, que els grups de l'oposició, legítimament, i Convergència i Unió, i el senyor Forn en primera persona, doncs tenen tot el dret a plantejar alternatives i, i plantejar i fer d'oposició, no, només faltaria, evidentment, no els hi, re... jo, com a mínim jo no els hi retrec que facin la seva funció. Ara, són un partit de govern, saben el que tenim entre les mans, i jo els insisteixo en que deixem les especulacions i busquem les solucions. Bé, jo crec que, que no serà fàcil, però això no vol dir que no ho haguem d'intentar fins a les últimes conseqüències i que no ens haguem de deixar la pell seient una taula, posant les propostes sobre, la, sobre, la, sobre aquesta taula i buscar les aproximacions que siguin necessàries. Això ho hem de fer. Tenim una obligació política i moral de fer-ho. No, jo he dit que tots els grups tenen la legitimitat que els dona la voluntat popular i per tant tots són igualment respectables. Amb alguns, que són els grups de les esquerres, evidentment tenim més coincidències programàtiques, és evident, però amb una negociació i amb un diàleg és evident que tothom fa concessions i tothom, diguem-ne, atorga l'altre propostes o alternatives que proposi per justament arribar a un acord i que aquesta ciutat tingui el pressupost que es mereix. Una ciutat que està sanejada econòmicament, no he volgut dir-ho abans, però també qui confia molt són les agències de, de qualificació de la salut financera de l'Ajuntament, que és molt bona. Home, doncs, seria una llàstima no posar aquesta salut financera i aquesta capacitat d'inversió i de despesa social que té l'Ajuntament no posar-lo al servei de la ciutat i dels reptes que té la ciutat, no? per instal·lar-nos en l'especulació permanent. Alguna pregunta més? Molt bé, gràcies.